El meu nom és Bàrbara García Clar, soc pianista i coordino un taller a Casa de la Dona que es diu La veu de les dones. Avui us presento un taller que es diu Veus d'anar per casa. I el que us proposo és que m'acompanyeu en un passeig sonor per la casa per omplir l'espai de bones vibracions i per a descobrir el nostre so intern i natural. Anem a començar tomant contacte en el nostre cos. És molt important per a cantar la connexió en la nostra caixa de ressonància, ressonem en el cos. Bé. Soltem els braços. Soltem les cames. Fem uns cercles en la cintura. Soltem el coll. Revisem quines són les nostres zones amb més tensió. Hola, Pepa. Tirem els ombros cap a enrere. Obrint així el diafragma, aquesta zona. Podem ficar les mans així darrere per obrir encara més. I ara anem a respirar i soltar, baixar la columna vertebral, vèrtebra a vèrtebra. Seguim respirant. Ara anem a fer una inspiració i l'expiració anem a soltar l'aire per la boca. D'aquesta manera estem treballant el suport de la veu, que és el diafragma, i és una pràctica que es pot fer, no? Durar més cada vegada que fem, si practiquem l'exercici. Molt bé, podem imaginar com si tinguérem una boleta d'aquestes que hem de mantenir vibrant en l'aire. Aleshores, anem a fer-ho en aquesta imaginació. Notareu cap al final que n'hi ha una força que es fa des d'ací. Anem a ficar un poquet de so, a ixe soltar l'aire. Les cames i ara anem a soltar els llavis. Fent allò que anomenem petorretes. Fem ara carasses. I no tinguem por de fer botxeries. De fet, està molt bé. Fem un xicotet massatge al crani. Perquè el crani és el nostre lloc de ressonància, bé, tot el cos. I anem ara a fer el humming, d'acord? Em pica el nas. El humming és un so
tindre, com tots els altres, i que es fa en la boca tancada. D'aquesta manera. Ens permet molt de sentir la ressonància. Podem imaginar una vaca que està mullint. Fiquem la mà per a notar la ressonància al nostre cos. Anem a fer-lo una miqueta més agut. I ara anem a imaginar que el so, la vibració, recorreix la nostra esquena, la nostra columna vertebral. Primer baixar. Després pujar. Molt bé, repetim. Ja tenim un primer contacte en la nostra veu i ara anem a treballar l'afinació en el piano. El que anem a fer és començar en un so greu i anirem pujant poc a poc per a caldear la veu i calfar la veu i fer cada vegada més omple el nostre registre. Thank you.
seguir ahora en un show que es en Río, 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 Gang, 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 més estructurada en el piano. Començar més baix. Una risa més lliure. Seguim. Zona que no siga necesaria.
memòria alguna música que estigui feta en aquest staccato. Per exemple, una ària dintre de l'òpera de Mozart, la flauta màgica. Busqueu-la en internet, Papagena i Papagena, com dialoguen aixina, és molt més agut, ja veureu. I aixina podeu fer una miqueta d'experiència en l'òpera. Molt bé, doncs per així hem acabat la nostra part de caldejar la veu. Ara anem a fer el nostre passeig perquè vos recorde que aquest taller es diu Veus anar per casa. Així que anem a portar les nostres veus per la casa. Estem així al corredor de casa i anem a aprofitar este lloc per a treballar la projecció de la nostra veu. Anem a cridar a una persona que està allà lluny i diguem Iep! Iep! Eo! Oe? A veure si mos contesta o si n'hi ha eco. Eco, eco, eco! Iepa, com estem? Bon dia! Vaig anar cap allà un poquet. Bon dia, com estem? Ie, ie! Ara vosaltres, vinga! Molt bé, ho estem fent molt bé. Lara, seguim el nostre passeig per la casa. Lara, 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 lara. Ara en el tarareo, laralí, laralà, lirulí, lirulà. Jo vaig a fer unes botxeries en això i vosaltres també feu les vostres. La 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 la. Manen les meues vibracions a la casa. La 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 la. Vos deixo temps per a que feu les vostres botxeries. Si no, molt bé. Més boig encara, més boig encara. Vinga. Esteu? Esteu? Us escolta tota la casa? Les parets? Anem ahí. Iep! Iep! Anem ara al dormitori. A veure si n'hi ha algú que estigui dormint. Hola, n'hi ha algú? Està en silenci i està una miqueta més oscur. Anem a aprofitar aquest ambient per a connectar primer en el diafragma, una altra volta. Que si se fuelle, que tenim així. I anem a sentar-nos al llit. Primer vaig obrir la finestra, que entre la llum. Que entre la llum, que entre la llum, el nostre espai, el nostre espai. Obrim la finestra, obrim la finestra. I ara sí, ja anem a desllevar les sabatilles i continuem amb les nostres veus d'anar per casa.
Ens fiquem còmodament al llit. Tornem a contactar la pelvis, a veure com està la respiració. I aquesta vegada anem a contactar en un cant més intern. Anem a trobar un cant que si cantem a nosaltres mateixes, com un cant sanador, diguem. Fiquem l'atenció a la respiració. I des d'ahí podem sentir també els sons que estan al nostre voltant. Fiquem l'atenció de dintre cap a fora. Deixeu un temps per a que vosaltres en casa connecteu amb el vostre cant intern i se canteu una nana a vosaltres mateixes. I aquesta és la idea. Des d'ací, sentadetes i tranquil·les en el llit, vos canteu una nana. Vos arrulleu. Se podeu donar braços a vosaltres mateixa, fer un massatge allà on estigui aquesta més tensió. També estar en silenci pot ser un arrullo que se fem a nosaltres mateixes. Molt bé, això és. Agafa aquest temps per a tu. És molt important quan respireu que pareu l'atenció en aquests moments de pausa. Abans d'inspirar i entre la inspiració i l'expiració hi ha una pausa que podem fer més llarga. I en aquesta pausa podem ficar l'atenció, per exemple, ara en els sons que estan a fora, que venen de fora, des d'aquest contacte amb nosaltres mateixos.
a poquet anem a dirigir la nostra atenció més cap a fora i el nostre cant també. Podeu la vostra casa anar a una finestra o a un balcó, en el meu cas ens quedem així, que tenim la finestra oberta, i ara es tracta, abans estàvem cap a dintre, ara anem a eixir-nos cap a fora, a compartir en el món la nostra veu. I com és primavera, ja llegó la primavera, con su manto de color. Escoltem el gos com llara. Ya llegó la primavera con su verdor de colores se pintan los campos en la primavera. De colores son los pajarillos que vienen de afuera. De colores es el arco iris que vemos brillar. Y por eso los grandes amores de muchos colores me gustan a mí. Y por eso los grandes amores de muchos colores me gustan a mí. Podeu cantar Isa o una altra cançó que vosaltres vulgueu, val? És el vostre turn ara, per a cantar cap a fora. Esteu? Vale, vamos! Dale tu canto, invéntatelo! Lara li, lara la, lara la, de colores se pintan las flores, de colores es el arco iris, de colores, de colores es la primavera, de colores, de colores es el arco iris, y por eso los grandes amores, de muchos colores, me gustan a mí. Y por eso los grandes amores de muchos colores me gustan a mí. Seguimos con nuestro paseo. Vamos ahora a un altre, ens anem ara a un altre lloc de la casa. Perdoneu, perquè al cantar en castellà, però... Hi ha algú? Anem al bany de la casa. Bueno, benvinguts al bany de la meva casa. Aquest és un lloc molt, molt bo per a cantar. Verdad que moltes de nosaltres cantem a la dutxa, en part perquè pensem que ningú mos escolta i ahí ens soltem, ens expressem amb la nostra veu, i en part perquè té una ressonància, normalment, el bany molt especial. Val, d'acord? Anem a cantar... Què anem a cantar? Què anem a cantar? Ja sé què anem a cantar... Gràcies a la vida. Gràcies a la vida que me ha dado tanto. Me ha dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo el negro del blanco. En el alto cielo su fondo estrellado y en las multitudes la mujer que yo amo. La conegueu, veritat? Vinga, ara juntes, anem a fer juntes. Conectar en aquesta sensació de gratitud cap a nosaltres mateixes. Gràcies a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco.
el alto cielo su fondo estrellado y las multitudes la mujer que yo amo. Molt important quan cantem saber rebre també l'agraïment de la gent, dels aplaudiments. Per tant, anem a practicar la salutació. Gràcies. Gràcies. I el rebre la gratitud. Podem sentir el reconeixement de nosaltres mateixa cap a nosaltres. Un ratet en això. Gràcies, ens aplaudim. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I seguim el nostre passeig. Anem a baixar ara per l'escalera i aprofitarem per a fer un poquet de ritme. És que, clar, l'escala com baixa, pues... Dum, dum, dum. Anem? Seguim? Continuem el viatge? Dum, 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 dum. Hem arribat al final del nostre viatge, viatjar les veus per la casa, i anem a treballar un poquet el ritme. Anem a fer el següent joc, el següent joc. Dum, clip, caf. Dum, clip, caf. Dum, clip, caf. Val, tenim? Dum, clip, caf. Dum, clip, caf. Dum, clic-ca. Molt bé. Seguim ara i ara anem a afegir-li dum-clic-ca. Clic-dum-dum-clic-ca. Dum-clic-ca. Clic-dum-dum-clic-ca. Vinga, seguim-me. Dum-clic-ca. Clic-dum-dum-clic-ca. Dum-clic-ca. Clic-dum-dum-clic-ca. Dum-clic-ca. Clic-dum-dum-clic-ca. Anem a fer una xicoteta de variació. Encara que el ritme no va parar, va? Però en la veu sí que podem. Dum, clip, caf, clip, dum, dum, clip, caf. Iroli, ara, iroli, ara, diru, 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 ara. Ara vosaltres. Molt bé, seguim. Dum, clip, caf, seguim. Dum, clip, caf, clip, dum, dum, clip. Dum, clip, caf, clip, dum, dum, clip, caf. Tiruriru, papara, tuturu, pa, tiruru. Fem bogeries. Ha, cha, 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 churu, chu. Churu, chu, cha, cha, ra, churu, chu, cha, ra, ra. Si voleu més fàcil el ritme, podeu fer. Chu, cha, cha, ra, churu, chu, cha, cha, ra, churu, chu, cha, cha, ra. Churu, chu, cha, cha, ra. Vosaltres. Churu, cha, cha, ra. Dum clip caf clip dum dum clip caf. Dum clip caf clip dum dum clip caf. Dum clip caf clip dum dum clip caf. Dum clip caf. Què passa? Ens estem anant i anem a baixar. Cada vegada més fluixet. Caf clip dum dum clip caf. Dum clip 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 caf clip dum dum clip caf. Moltes gràcies. Cuideu-vos molt. Que sí.
sigueu cantant cada dia